És a dir, hi ha una quantitat finita de coure, de manganès, de petroli, de fusta, és a dir, no hi ha una quantitat infinita, amb la qual cosa hem d'anar a optimitzar aquests recursos. Per altra banda, l'individualisme que hem tingut fins ara ha d'anar cap a una col·laboració, cap a una coordinació, és a dir, d'aquesta crisi és impossible que sortim cadascú a la seva bola, és impossible, hem de sortir coordinats. Coordinar significa junts, coordinar significa col·laborant a nivell mundial, a nivell europeu, a nivell de vidreres. És a dir, ha d'haver col·laboració, ha d'haver coordinació. I per altra banda, veurem, ja s'està començant a veure coses, uns avanços tecnològics absolutament bestials, o sigui, bestials que tindran implicacions clares. No sé si van veure que en una universitat americana dels Estats Units fa una setmana i mitja aproximadament 2 persones tetraplègiques van moure amb el pensament 2 braços robotitzats. Bé, avanços d'aquests veurem brutals, terribles. Clar, aquests avanços tenen una part molt bona, per descomptat, l'increment de la productivitat, l'eficiència, l'optimització, etc. Tenen una part complicada de la que no es parla, estalviant mà d'obra, estalviant factor treball. És a dir, el que hem de pensar és que l'atur estructural evidentment s'incrementarà. Aquestes paraules, aquests conceptes, jo penso que tindrien de memoritzar-los. Estem en una situació que va més enllà del que és la globalització, ja el món és totalment global. Per altra banda, hi ha moltes velocitats, no hi ha un perfil únic, és a dir, hi ha diferents perfils i diferents velocitats. El que dèiem abans de l'optimització, hem d'anar a productivitats creixents, els nusos de col·laboració i les xarxes de coordinació agrupats en clústers i en eixos, i per altra banda unes eines noves a nivell de política fiscal, logística, etc. Jo ho deixo aquí. És a dir, ara si vostès volen comentar alguna cosa, parlem una estona, sí? Bé, moltes gràcies, senyor Niño Becerra. Bé, ara ja començaríem el torn de preguntes, suposo que n'hi hauran. El tema seria, primer, que els demanaria que siguin breus amb les preguntes. En Sergi Firmino passarà el micròfon des d'aquí i en tot cas ja signarem una mica a veure si volen fer una pregunta, aixequin la mà i ja els anirà passant el micro, d'acord? Moltes gràcies. Sisplau, l'índex d'indústria submergida és important a Espanya? O no hi ha indústria submergida? Gràcies. A veure, el nivell d'economia submergida a Espanya es calcula, això són estimacions, ara ho diré, es calcula amb un nivell elevat. Ara, a mi el que m'agradaria és que quedés molt clar que no és el mateix submergida, això se'n va a la veu, no és el mateix parlar d'economia submergida que de frau fiscal. A veure, una cosa és l'economia submergida i una altra cosa és el frau fiscal. L'economia submergida és que vostès criden a un paleta perquè els hi posi una mica de guix en una paret i li paguen en negre. Sí? Això és economia submergida. Però el que és el frau fiscal és els impostos que aquest senyor no pagarà de la factura. D'acord? La diferència està clara? Es calcula que a Espanya entre el 24 i el 26% del PIB és economia submergida. I el nivell de frau fiscal oscil·la entre el 6,5% i el 7%. És a dir, que si a Espanya desapareixés el frau fiscal, pràcticament ens quedaríem amb un dèficit que compliríem
amb els compromisos amb Brussel·les. El que passa és que això és absolutament ciència-ficció. Per què? No, a veure, no és perquè els espanyols siguem especialment dolents a l'hora de pagar impostos. A la meravellosa Alemanya el nivell de frau fiscal és d'un 3%, que no està malament, El problema és que a Espanya hi ha moltes empreses, hi ha empreses que evidentment defrauden per comprar-se un Ferrari, això està clar, no? O hi ha persones que defrauden per anar-se de vacances no sé on, evidentment. El problema és que a Espanya hi ha empreses que defrauden perquè necessiten defraudar, perquè si no defraudessin no serien rentibles. És a dir, que el frau és una eina per ser competitius. No sé si saben que jo estic a la cadena SER, a la Ventana, els dimarts, en Gemma Nierga. Farà un parell de mesos o 3 mesos va trucar un senyor de Sevilla i deia que tenia un bar amb 5 cambrers. I va dir per la ràdio, diu, i los 5 los tengo en negro. No riguin, perquè el que ve és molt fort. Diu, los 5 los tengo en negro, porque si los tuviese que tener en blanco, tendría que cerrar la persiana. És a dir, això és lo terrible d'Espanya. És a dir, que hi ha empreses que necessiten defraudar per existir. Aquesta és la raó, jo penso, que és la raó per la qual el control del frau fiscal a Espanya és molt light, perquè se sap perfectament que si s'arribés fins al final caurien moltíssimes empreses. Hola, mira, volia fer-li una pregunta, sisplau, sobre el tema de la banca espanyola. Em sent bé, sí? Sí. Vostè ha dit en diverses ocasions que és probable que hi hagi un control de disposició de saldos. Li volia fer 2 preguntes sobre aquest tema en concret. Quan creu que es produirà aquest control de disposició de saldos? I l'altra pregunta, més concreta, també he sentit o he llegit que és probable que es pugui disposar mensualment de 5 o 6 vegades el que és el salari mínim interprofessional per mes i per titular. El resto de diners que quedin retinguts, diguéssim, que suposo que no es perdran ni res, però aquests cèntims que són amb dipòsits o tal, aquests cèntims vostè creu que també es podran moure? Per exemple, si jo em compro un cotxe o em compro una casa, podré fer una transferència d'aquests cèntims. No sé si m'explico. Gràcies. A veure, a Espanya actualment, més o menys, amb les entitats financeres espanyoles, més o menys hi ha 1,3 bilions d'euros. 1,3, aproximadament. Clar, si volguéssim retirar aquests 1,3 bilions d'euros, això seria absolutament impossible. En primer lloc, perquè físicament els bancs no tenen aquests 1,3 bilions d'euros. Vostès han de tenir en compte que això és per llei, per llei. Un banc ha de tenir a la seva caixa pot ser que no sigui la de la sucursal d'aquí al costat, és a dir, amb la caixa general del banc, una quantitat de diners de l'1% dels dipòsits que tinguin. Això ho ha de tenir físicament. Clar, evidentment, per què és l'1%? Perquè es dona per suposat que mai passarà que el 100% dels clients vagin a buscar els diners. Bé, això per una banda. En segon lloc, hi ha una cosa a Espanya, no sé si han sentit parlar d'ella, que es diu el Fondo General de Depósitos. Bé, el Fons General de Depòsits és un dipòsit que nutreixen els bancs aportant anualment una quantitat i aquest Fons General de Depòsits s'ha de servir per cobrir, per garantir aquests famosos hasta 100.000 euros que el govern del Rodríguez Zapatero va dictaminar quan es va produir la fallida de Lehman Brothers. Bé, actualment al Fons General de Depòsits només hi ha 2.300 milions d'euros. Clar, el raonament automàtic és que
partint de la base que els saldos són sagrats, és a dir, el que jo crec que no farà fallida cap banc, perquè no seria absolutament sostenible, hi hauria un desastre. L'única forma de garantir aquest saldo, quan dic garantir aquest saldo, vull dir garantir a l'apunt que apareix a la pantalla de l'ordinador. Aquest és el saldo. Per garantir aquest saldo, l'única via que hi ha és regular la disponibilitat del saldo en si. Que això no és un corralito, un corralito és una altra cosa. Clar, partint d'aquesta base, jo vaig calcular un nivell mig, que aquesta xifra que vostè ha dit, de vegades del salari mínim interprofessional. Quan pot passar això? A veure, això dependrà molt de com baixi el famós aquest megabanco, que de moment sembla ser que formaran Bankia i amb tots els seus que pengen d'ell, Catalunya Caixa, Banc de València i Unim, i sembla ser que s'afegiran més. Clar, de moment ja estem parlant d'un banc que actualment, és a dir, en Bankia, Banc de València, Unim i Catalunya Caixa, ja està sobre els 480.000 milions d'euros. Clar, és a dir, és realment un banc realment molt important. Això de passar, jo penso que passaria cap al setembre-octubre. Per què? Perquè durant aquests 2 mesos, 2-3 mesos fins l'estiu, s'aniria regulant aquest banc, la famosa auditoria que fan aquestes dues empreses, Oliver Wyman i l'altra alemanya, que no recordo mai com es diu, ja es tindrien els resultats, i per altra banda també aquesta mega auditoria amb supervisió europea que es farà banc per banc també hi haurà acabat, amb la qual cosa es podran prendre decisions. Estem al maig, juny, juliol, agost. De passar això, jo penso que seria cap al setembre-octubre, que ja començarien a passar coses, a bellugar-se coses, més o menys. Bona tarda, professor. Jo l'he sentit dir en diverses ocasions que diu vostè als que tinguin estalvis que els dediquin a cancel·lar deute total o parcialment, perquè sense deutes es viu molt millor en una crisi. Però anant una mica més enllà, la gent que ha intentat fer-ho mitjanament bé i ara mateix